tots dos equips i a gaudir d'aquesta finalíssima. Posa la pilota en joc a Raquel García. Bueno, em sembla que em fan, diuen els coaches i aquesta gent que cobren per... El què? El tafo? El tafo, sí. El tafo? Sí, és una anàlisi de fortaleses i no sé què. Mai he fet massa. A la zona d'assaig del Buc, dipositar la pilota i col·locar els primers 5 punts. Excepcional, veiem aquest offload de Dani Iglesias, que ha trencat molt bé la línia. Una defensora del Buc ha pujat ràpid per intentar la intercepció. Dani Iglesias, molt intel·ligentment, ha guardat la pilota, ha trencat, ha fet aquest offload per la Raquel, que té cames. I que busca, i que va cap endins. Doncs també ens encanta. La funció, i potser ve per aquí, que no es poden intercanviar. A partir d'aquí ha perdut aquesta tuix, si sap garantir bé aquesta possessió, sí, perquè ha vingut una banda, de moment pilota pel Sant Cugat, que ho transmet just per la banda esquerra, i atenció perquè torna a trobar la catifa estesa, problemes defensius pel Buc, que ha d'intervenir, no només això, sinó que aconsegueix blocar-la a terra, catifa estesa per què? Doncs pel segon assaig del Sant Cugat. Agafarà la pilota i muntarà en un molt. Màxima atenció. Ben guanyant aquí a la torreta, empenya el molt cap endins, sembla que no pot parar el Buc, sembla que sí, sembla que no, som ben bé fins a dins, avança lateralment, gairebé hem fet una giragonsa en lloc d'anar recte cap a lloc, no només això, sinó que es diposita just a lloc, i assaig, assaig, assaig. Boníssim, boníssima la transformació de l'Anna Iglesias. El plaquetge doble de la Núria Jou i la Noé Pessoa. Fins aquí, i el Buc que recupera la pilota. Veurem si té ganes de jugar. Diu que sí, cap allà, la línia de 10 metres fins on arriba. Arriba fins aquí, bona transmissió. El Buc que vol. No se'n vol anar amb el 0 a la mitja part i ho intenta per la banda oberta, aprofitant que no estan formades. Veurem si hi ha la bona transmissió. De moment es queden a 5 metres. La pilota que és del Buc ho intenta per la banda dreta amb el trencament de Trabado. Veurem si poden obrir. Reformula, recol·loca la defensa del Sant Cugat de moment. El Buc que ho intenta altre cop per la banda dreta. Arriba fins al límit, han de canviar l'eix. A partir d'aquí, a veure si poden presentar bé la pilota i mantenir l'acció, perquè arriba l'assaig del Buc. I a final... Sí. I és boníssima la transformació. Barraca se'ns ha fet de curta fins i tot aquesta mitja part, després de la qual reconnectem amb aquesta finalíssima catalana de la divisió d'honor B, en el moment en què, déu-n'hi-do, quina intercepció del Sant Cugat, que el que fa és, amb un jugador menys, recordem-ho, amb un jugador menys... I a dins que va la transformació... Quarta melé del partit. Sant Cugat que empeny per intentar entrar al Buc a dins, gira, pilota l'aixeca la Bea des de la posició de 8, a partir d'aquí retrocedeix una miqueta el Buc, però pot transmetre, pot desencadenar el joc de 3 quarts, això fa una pintaca d'assaig, de senyor assaig, i aquí el tenim, l'ànim és més habitual. A partir d'aquí es desencadenen les 3 quarts, busca la superioritat per l'eix esquerre, veurem si el troben, va amb bon trencament, a veure si el Buc té prou cames per parar-ho, de moment sí, però es queda la cosa a 3 metres de la línia de marca, transmissió un altre cop, primer anar cap a una banda, després cap a l'altra, altre cop aplicant els bàsics, i no només això, sinó com jugadores i cames fresques, a partir d'aquí... Avancen, carreguen altre cop per l'esquerra, trobarà la superioritat amb un bon trencament i un altre assaig. Final de festa, una altra ronda. Fins cap a mà. I la transformació és immillorable. El temps, doncs estem a punt d'acabar aquesta finalíssima de la divisió d'honor B. No només això, sinó que aquí el teniu. Final del partit, Francesc, aquí, bueno, crec que poques coses es poden afegir, òbviament l'alegria del Sant Cugat. Déu-n'hi-do, i s'abraça, i vinga, i festa, i au! Ben amunt! Ben amunt, exacte, ben amunt, el Sant Cugat, campió de la divisió d'honor B.